Cor de la ciutat, capítol 1550. Què fas? Què fots tu, Guillem? Pensava que no hi eres. No fotis que ara els metges obriu els pacients a cop de martell. Dona'm. No, és que l'Edu està fent reformes al pis i vaig ajudar-lo. Perquè que quan acabi passi per aquí que li donarem feina, Collons, i et podràs amb tot això? Si no pesa tant. Home, pesa com un mort, Va, deixa. Vols que... Mira, em canvio un pim-pam i t'ajudo, No, Beni, que tinc pressa. Home, m'arribarà 10 minuts, ara que has dinat. No tinc gana. Així estàs, descanyolit. Hòstia, que no t'has imaginat de ton pare. A prepara un entrepà i te l'endús, No, Beni, de debò no fa falta. És que voldria parlar amb tu. Fa dies que no tenim aquelles converses que teníem. No ens expliquem les coses com abans. Mira, si ho dius per què va passar al cementiri... Mira, no ho dic per això, però ja que ho dius, no vull que et barregis amb el Iago. És que no vull. Encara que et faci pena perquè s'ha mort la seva mare. És un delinqüent, Max. I sempre ho serà. I una altra cosa, res, és una cosa de negocis. Saps l'Ivan, no? Que em va ajudar tot això de les inversions i... Doncs ell i jo ara t'emprenyaràs, Va, agafa'l, Beni, agafa'l. Sí, un moment, sí. Sí? Clara? No, el Max sí que hi és, sí. Un moment que li pregunto, Sí. Ja t'ho explicaré. Molt bé, d'acord, fins ara. Ja t'hi tornes a parlar amb la Clara? Què? La Clara, que fa 2 dies que encara no t'hi parlaves. Només hem quedat per xerrar, Beni. Això no vol dir que haguem de fer les paus. Me'n vaig, I l'entrepà? I menja't el tu l'entrepà. Escolta'm, hem de parlar, que t'he d'explicar coses. Que sí, ja trobarem un altre moment, Beni. Adéu. Adéu. Has parlat amb el Iago? Ja no té el penjoll. I qui el té? La Berta. El Iago li va penjar el coll abans que l'enterressin. Però aquest tio és imbècil, o què? Tenia una bona raó per fer-ho. No, el que tindrà una bona raó per tallar-te el coll és el mafiós aquell que no li tornis el penjollet dels collons. Però encara el podem recuperar. No, Max, això sí que no. Ja ho tinc tot preparat, Clara. Però tu t'has tornat boig o què? Però no hi ha cap altra solució. Max, és una bogeria. Mira, jo ho entenc si no em vols ajudar. Però jo penso obrir aquesta tomba. Queda't aquí i vigila. D'acord. Estic bé. Estàs tremolant? Perdona'm. No, Clara, ho faig jo. No, tu vigila.
està aquí. Contesti o truco a la policia. Només està inconscient. I ara què fem? No tenim gaire temps. Hem de recuperar el penjoll abans que es desperti. Va. El Francisco diu que no... Ara l'hem d'obrir. Clara. Porta el penjoll? Sí. Merda. Què passa? Max. No li puc treure. Clara. Hauràs d'aguantar mentre li desfaig la tanca. Podràs? Tornem al passar, com estava. I fotem el cap d'aquí.